Bueno, moltíssimes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres, lo primer que volem fer és una reflexió sobre la virtualitat de les mocions, és a dir, esta moció en concret realment que aporta al debat, per a què aprofita, no? Per a què serveix. Des del nostre punt de vista és un debat instigat i recurrent en el Partit Popular. Jo es demane un poquet d'originalitat, en realitat, perquè en la nostra terra és un debat irrellevant que no s'està donant i poc profitós per a les persones que estan realment en aquests moments passant fam, que tenen treballs precaris i que estan sent desnonades com estan. Per tant, fer un brindis al sol em sembla que és irrellevant en aquests moments. Des de Compromís, a més, tenim molt clar que la nostra lleialtat està amb les persones, amb el seu benestar. De poc aprofita donar-se cops al pit com a patriotes espanyols mentre apliquem polítiques contra els espanyols i les espanyoles, que afavoreixen desigualtats i que cercenen drets humans. I això ho està fent ho ha fet en aquests 4 anys el seu govern del PP. Nosaltres no tindríem problema en votar a favor d'una declaració d'intencions, no? Una moció que diga o que faci referència a que volem un país d'un tipus, no? Que volem un país modern, que volem un país plural. No tindríem problema en votar a favor. Però aquesta moció està plantejada en termes descriptius. Pràcticament és un viatge al temps, a temps del nodo, no? On descrivim lo maravilloso que és esta tierra i su història. Per tant, a nosaltres ens sembla que és una moció plena d'irrealitats perquè, en primer lloc, es diu: España es una gran nación porque está integrada de hombres y mujeres libres e iguales en derechos y obligaciones en cualquier parte del territorio nacional. Bueno, ja ens agradaria que dones i homes foren iguals. A més, a banda, i això ho pot vostè comentar en qualsevol jurista, en la pràctica Espanya és un estat federal i per tant no tots els homes i dones de l'estat espanyol tenen els mateixos drets i tampoc les mateixes obligacions, perquè no tots paguem els mateixos impostos ni tots tenim els mateixos drets socials. I a més me sorprèn que Ciudadanos diga que va votar a favor quan el seu discurs va en la línia contrària, és a dir, ells defenen una recentralització de competències perquè consideren que cada territori de l'estat espanyol fa que els espanyols tinguen diferents drets. Per altra banda, diu, es una gran nación porque está a la altura de su tiempo, una nación moderna, desarrollada, pues un poquet lo mateix, ja ens agradaria. Una gran nación porque respeta la pluralidad y la singularidad de los territorios. No sé, pregúntenli a Galiza, a Catalunya, inclús pregúntenli als valencians que vam eixir el 9 d'octubre mentre els propis valencians s'estaven increpant i insultant només perquè estaven dient que són valencians. Per tant, la pluralitat i la singularitat també és un treball a treballar en aquests 4 anys o en tots els anys que venen. En segon, en altre lloc, diu, porque es una gran nación porque sabe superar con cohesión las dificultades económicas y sociales. Li recorde a usted que en 2014, segons l'Eurostat, Espanya és el segon país més desigual de tota Europa, que té una bretxa salarial que està aprofundint-se, que el 10% més pobre en aquests últims 5 anys ha perdut un 30% d'ingressos i el 10% més ric només ha perdut un 1%. I per tant, això de superar les dificultats en cohesió, també a nosaltres ens agradaria poder afirmar-ho, però no és així. Per últim, ya digo, es una gran nación porque la sociedad española hace de la solidaridad su mayor virtud. Bueno, me remitís a lo que ha dit Esquerra Unida, també ens agradaria, i podem posar pegues, però jo crec que és una qüestió més d'altra moció en el tema del finançament. Per tant, nosaltres, per tot això, no podem estar d'acord en el contingut
I perquè no està pensada més per a defendre drets de les persones, només està pensada per a traure banderes i generar un conflicte social que a ningú li interessa i no aporta res. Per tant, nosaltres creiem que de veres és un debat ja esgotat, completament esgotat, inservible, i per tant, i d'una volta, instem al PP a que treballi per als nostres veïns i que se deixi de fer-nos perdre temps. Moltes gràcies.